es contra el model de turisme massiu que impulsen els lobbies turístics, els especuladors i les immobiliàries, així com els fons d'inversió voltors, que veu que amb la tolerància de les administracions, en uns casos, i la complicitat en d'altres, es vol estendre com un atacadoli a tota la ciutat. Els pisos turístics a les comunitats veïnals trenquen la convivència i el dret al descans. Els hotels i els macrohotels forcen la legalitat urbanística i la conservació del paisatge urbà. La invasió de l'espai públic fins al punt que els veïns no poden entrar o sortir de casa seva. Centenars d'autocars que cada dia fan impossible una mobilitat sostenible, contaminant els nostres barris i atemptant contra la salut de les persones. S'està portant la destrucció del comerç de proximitat i la proliferació massiva de botigues de souvenirs i barris de menjar ràpid. La precarietat laboral cada cop impera més, amb sous de misèria i amb unes condicions de treball que de vegades estan al llindar de l'esclavitud. L'assetjament immobiliari i les pujades generals de lloguers que expulsen la població dels barris i especialment dels joves i de la gent gran. Ara és un moment important per al futur del model de turisme de la ciutat. S'està discutint i aviat s'aprovarà el PEUAT, que és el Pla Especial Urbanístic d'Allotjaments Turístics, i nosaltres sabem que aquest PEUAT diem clarament de creixement turístic, stop i de creixement turístic. S'està discutint també el Pla Estratègic de l'any 2016-2020, que establirà les prioritats per aquest període. Fins ara, com tots sabeu, les prioritats les han marcat els lobbies turístics de la ciutat. I ja és hora que això canviï, perquè aquest model que hem acabat de descriure ens porta a la misèria i al desastre. Ara les prioritats les ha de definir el nou ajuntament amb un model que ho faci colze a colze amb els barris, que es deixi de rotllos amb els operadors turístics, que l'únic que busquen és el negoci privat. Aquesta manifestació perquè, com sabeu, la Henkel també forma part del districte de Gràcia. Des de la plataforma fa més d'un any que estem reivindicant la suspensió de llicències d'hotels i la Henkel es va colar a l'últim minut per una mala gestió que es diu silenci administratiu, que és que el govern anterior no li va donar la gana de frenar aquest hotel per fer-hi un equipament públic com reclamen els veïns. Des de Gràcia i des de l'Assemblea de Barris per un Turisme Sostenible estem defensant el decreixement turístic, que vol dir que no s'obri cap més hotel a tota la ciutat. Entenem que el turisme no només està massificat al centre, sinó que està massificat a tota la ciutat, globalment. Si s'obren més hotels, encara que siguin allunyats del centre, com aquest de la Henkel, o fins i tot a barris més llunyans, tots els turistes acabaran massificant les mateixes zones i els mateixos barris acabaran expulsant els veïns. Per això defensem que no s'obri cap hotel més, de creixement total hi ha, i comencem a fer polítiques pels veïns, defensant nous equipaments públics i sobretot habitatge social perquè els veïns ens podem quedar als nostres barris. Seguirem lluitant i prou hotels. Gràcies. Y
este edificio tenemos un problema grave de construcción, un problema similar a la luminosis. A pesar de todo, a pesar de que el ayuntamiento conocía este problema, tanto el ayuntamiento anterior, el ayuntamiento del señor Tría, como los especuladores, no han tenido reparo en hacer un macroproyecto aquí al lado nuestro. En este otro edificio de aquí al lado han salido grietas a raíz de unas obras menores de la gente, que los tuvieron que pagar los vecinos. Y el ayuntamiento también conocía todo esto. El ayuntamiento del señor Tría, el que hizo posible esta Barcelona que tenemos hoy con un turismo galopante que no nos deja ni siquiera circular por las aceras. Por eso, como vecino, estamos luchando para que aquí no se haga este macroproyecto. Estamos contra un proyecto que pone en peligro nuestras vidas. No estamos contra los hoteles, no estamos contra los turistas. Estamos por un turismo sostenible. Estamos porque los hoteles no se sitúen en el centro de la ciudad y desalojen a los vecinos, sino porque los hoteles se sitúen, como en otras ciudades del mundo, fuera del contorno de la ciudad y que nos dejen a los vecinos vivir en la ciudad. Que no nos ocurra como está ocurriendo por las partes de sur, de abajo de Barcelona, como es la zona del Raval o como es la zona de la Barceloneta, en que los vecinos ya han sido expulsados del barrio y los precios son cada vez más baratos y tenemos que asistir cada verano al escándalo que hemos visto estos veranos anteriores con turistas desmadrados y los vecinos que no pueden conciliar el sueño y al día siguiente para el trabajo tienen que resentirse de todas estas tropelías de unos cuantos negociantes. Hasta ahora toda la política municipal la han hecho los ayuntamientos teniendo siempre en cuenta los intereses privados, los intereses de particulares. Hasta el momento nunca se ha tenido en cuenta los intereses de los vecinos. Es hora ya de que los ayuntamientos, de que este ayuntamiento haga frente a esa oposición que en su momento se pronunció contra la moratoria turística, contra esa oposición que está defendiendo a los lobbies turísticos, se ponga al lado del ayuntamiento y dictaminen un plan en que de verdad se tenga en cuenta a los vecinos. Es contra el modelo de turismo masivo que impulsan als lobbies turístics, als especuladors i les immobiliàries, així com els fons d'inversió voltors, que vol que amb la tolerància de les administracions, en uns casos, i la complicitat en d'altres, es vol estendre com un atac a d'oli a tota la ciutat. Els pisos turístics a les comunitats veïnals trenquen la convivència i el dret al descans. Els hotels i els macrohotels forcen la legalitat urbanística i la conservació del paisatge urbà. La invasió de l'espai públic fins al punt que els veïns no poden entrar. O sortir de casa seva. Centenars d'autocars que cada dia fan impossible una mobilitat sostenible contaminant els nostres barris i atemptant contra la salut de les persones. S'està portant la destrucció del comerç de proximitat i la proliferació massiva de botigues de souvenirs i barris de menjar ràpid. La precarietat laboral cada cop impera més amb sous de misèria i amb unes condicions de treball que de vegades estan al llindar de l'esclavitud. L'assetjament immobiliari i les pujades generals de lloguers que expulsen la població dels barris i especialment dels joves i de la gent gran. Encara podríem seguir, però centraré una mica en les especularitats del nostre barri perquè cada barri, a més de tots aquests problemes, té les seves especularitats. En la nostra n'hi ha dos o tres molt concrets. La massificació turística al voltant del temple, amb 10 milions de visitants, de turistes, perdó, i 3,3 milions que entren al temple, no hi caben. Han de disminuir i han de decreixer. Incompliment greu de la legalitat per part de la Junta del Temple. Estan construint i explotant el temple sense cap llicència. No paguen cap tipus d'impostos per l'explotació del negoci turístic, de la basílica.
ni l'IBI, ni l'IVA, ni res. Europa, i ja està, ja fa temps que diu que l'IVA s'ha de pagar i els ajustaments s'estan rebel·lant contra les exempcions de l'IVA. Es neguen a modificar el Pla General Metropolità de Los Illas a sota del temple, que pesa com una espasa de Damocles sobre els veïns i veïnes que hi viuen. I l'altra especificitat important, bueno, aquesta és molt compartida, penso també, és la manca d'equipaments als nostres barris. Des de fa 15 anys que s'havia d'haver fet una residència centre de dia aquí a prop i una promoció d'habitatges públics per gent jove també a l'altre costat. Per si fora por, la pilota urbanística del cinema Nissa, on volen construir un Mercadona, s'estira a sobre. I això, en vez d'un Mercadona, que nosaltres cap veí ho vol, nosaltres volem fer l'Ateneu del barri. I l'altra pilotada, la de la Henkel, que amb més de 350 habitacions, a més de, com he dit abans, de no respectar les normatives urbanístiques, també destrossa el passatge urbà i la seguretat d'aquests dos blocs de pisos que estan al seu costat. Ara és un moment important per al futur del model de turisme de la ciutat. S'està discutint i aviat s'aprovarà el PEUAT, que és el Pla Especial Urbanístic d'Allotjaments Turístics, i nosaltres davem que aquest PEUAT diguem clarament de creixement turístic, stop i de creixement turístic. S'està discutint també el Pla Estratègic de l'any 2016-2020. Que establirà les prioritats per aquest període. Fins ara, com tots sabeu, les prioritats les han marcat els lobbies turístics de la ciutat. I ja és hora que això canviï, perquè aquest model que hem acabat de descriure ens porta a la misèria i al desastre. Ara les prioritats les ha de definir el nou ajuntament amb un model que ho faci colze a colze amb els barris, que es deixi de rotllos amb els operadors turístics, que l'únic que busquen és el negoci privat. Aquest nou model ha de voler dir més qualitat i menys quantitat, de créixer amb més valor afegit, respectuós amb els barris i la seva gent, respectuós amb la mobilitat i el medi ambient, basat en projectes cooperatius i no especulatius, i amb salaris i condicions dignes de treball. Els barris de la ciutat units hem de forçar a implantar aquest model. Gràcies.